dies que sortim al carrer. Fa dies que hem decidit fermament no retrocedir. No podem parar de sortir al carrer i defensar la dignitat d'aquest poble. Portem una setmana d'una sentència que no podem acceptar de cap manera. Portem una setmana sortint als carrers, defensant la justícia, la llibertat i els drets d'aquest poble. Fa dies que tots i totes ens hem decidit a juntes, colze a colze, treballar perquè això no pari i aconseguir la llibertat i el dret a decidir d'aquest poble. Això passa per dues coses indestriables, dues coses que no es poden separar. Una, l'amnistia de les 16 persones preses, de les 6 preses després del CDR, de totes i cada una de les persones preses, del perdó definitiu de les 400 persones ferides als nostres carrers aquests dies. Ja n'hi ha prou! Fa tres dies aquest poble va decidir sortir de diferents viles i ciutats i acostar-se a Barcelona a una manifestació impressionant. A Barcelona no sé què, la mani de Barcelona és tan gran que ha arribat aquí. Ha arribat aquí. Avui sí que Barcelona té volcans, i tant que té volcans. Nosaltres som Barcelona ara mateix. A les 10 del matí. A les 10 del matí s'enviaven whatsapps. No hi ha res a Olot, no hi ha res a Olot. Una cadena de whatsapps que ha fet tots i totes les que no hem pogut anar a Barcelona, som aquí, som aquí, som aquí. Som aquí.